El per cert és alguna informació de l'àmbit de la informació internacional, no?, que ens ha cridat l'atenció, més d'actualitat, no?, perquè evidentment nosaltres el que ens agrada és parlar dels temes que volem parlar, no?, Correcte. i en profunditat, no? Però també estem atents al que passa, només faltaria. I aquests dies ens ha cridat molt l'atenció, i res, comentar-ho, no?, fer alguna acotació sobre aquesta notícia. En aquest cas, la d'avui, el nostre primer per cert, Alfons, és sobre la concessió del Premi Nobel de la Pau a Maria Corina Machado, que fins ara era una desconeguda, almenys a bona part del món. Maria Corina Machado és líder opositora a Venezuela, no?, del règim o del país, del govern veneçolà, del govern veneçolà, de Nicolás Maduro ara, i és fundadora de l'entitat Vente Venezuela. Evidentment és una líder de l'oposició al govern veneçolà. Clar, és una notícia que crida l'atenció i que m'agradaria, Alfons, que ens ajudessis a interpretar-la, no? Sí, jo crec que en primer lloc hem de recordar què significa el Premi Nobel. O sigui, el senyor Nobel va ser l'home que va parir la dinamita, fins al punt que la seva empresa originària es deia Dynamit Nobel. Aleshores, era un home, curiosament, era un home que, en termes de valors, era un home pacífic, i jo crec que ell, no és que se'n penedeix d'això, perquè la vida són tecnologies, no?, però es va sentir incòmode i... Es va donar del que havia creat. El seu llegat, sí, sobretot l'aplicació d'allò, no? Llavors, el seu llegat va dir, bueno, doncs faré uns premis Nobel, que estaran dedicats a la gent que fa tots els esforços possibles per la pau del món i pel desarmament. Pau i desarmament.